quiero dormir tranquilo a la noche sabiendo los pocos ahorros que tengo, dónde van a parar, o mejor dicho, dónde no van a parar. Normalment les banques tradicionals inverteixen en molts tipus de negocis que a mi no m'agraden o que no tinc la seguretat d'on van a parar els meus diners. En canvi, una entitat com Ecocrèdit sí que ho sé. Tot el tema de les inversions que fan els bancs, diguem, habituals o més així coneguts, quan un es posa a investigar i veu que inverteixen en armes, inverteixen en farmacèutiques. La banca ètica el que es proposa és de trencar moltes de les contradiccions que veiem amb el sistema financer tradicional, amb usos poc ètics, negatius per la societat, i el que mira és de recuperar una miqueta el valor positiu o neutre que pot tenir la intermediació financera, recollir estalvis d'aquells que en tenen en algun moment per dedicar-los a aquells que ho necessiten. Però l'important és que la força dels diners hi vagi cap a empreses que no contaminin, que no treballen amb persones en males condicions, i que el finançament arribi a algú que cregui en el seu projecte, que sigui economia real, que no sigui mera especulació. Per una banda, sí que es financen projectes o empreses que òbviament han de tenir una rendibilitat econòmica, però aquest no és l'únic criteri de finançament o d'inversió o de selecció d'aquests projectes o empreses, sinó que hi ha tota una sèrie de criteris ètics o socials que s'avaluen de cadascun dels projectes als quals es donarà finançament per veure que aquests projectes tinguin un impacte social també positiu, o sigui, que reverteixin en la societat, en la comunitat, en el medi ambient. Els diners que van a per una banca ètica no els destinarem a qualsevol cosa, els destinarem a generació d'ocupació, els destinarem a projectes educatius, els destinarem a accions mediambientals, a coses com l'estil, que saps que tu, el teu diner, està utilitzant-se cap a una direcció que penses que és una direcció raonable. Es basa en un informe molt recent que vincula 14 entitats financeres de l'estat espanyol amb empreses que fabriquen armament nuclear, bombes de dispersió, armes biològiques, mines antipersona, que és un tipus d'armament que prohibit per la majoria d'estats, que el propi estat espanyol ha prohibit, que el propi estat espanyol n'ha prohibit la seva fabricació, i en canvi entitats financeres espanyoles avui dia estan oferint fons d'inversió i altres productes similars que, per poder donar uns guanys a l'estalviador o a l'inversor individual, estan invertint en aquest tipus d'empreses. L'informe evidencia que hi ha 14 entitats financeres espanyoles que estan vinculades amb empreses que fabriquen armament controvertit, i entre aquestes entitats financeres hi ha des de bancs molt potents com BBVA, Santander, La Caixa, Banc Sabadell, fins a bancs i caixes més petits com Banco Popular, Catalunya Caixa, Banc Inter, etc. A nivell internacional van sorgir arrel una mica de tot el que va ser la guerra del Vietnam als Estats Units i del moviment pacifista, i van sorgir en el moment en què la gent es començava a plantejar com es finançaven les empreses d'armament, com es finançava la guerra, i van veure que es finançava amb els seus propis estalvis que tenien dipositats als bancs de tota la vida, els bancs convencionals. Però és que per altra banda també hi ha un altre element, que és molt important dins de l'impuls de la banca ètica, que és tot allò que en podríem dir l'economia social, l'economia cooperativa. L'economia cooperativa, que és la que es basa en que el treball estigui al servei de la gent, en que no hi hagin grans directors i petits treballadors, que tots siguin treballadors cooperativistes, sempre s'havia trobat amb unes dificultats grosses de finançament, perquè injustament la banca creia que una empresa cooperativa havia de ser menys solvent, havia de tenir menys beneficis, havia de tenir menys recursos que una empresa societat anònima o societat limitada. A Catalunya va néixer a l'organització FETS, que és de l'any 99. FETS és una associació que es dedica a divulgar
la idea de banca ètica a Catalunya no és pròpiament una banca ètica, però és una mica el precedent de banca ètica. Després va aterrar des d'Holanda, Triodos Bank, fa uns 7 o 8 anys, i després va haver una altra experiència important de banca ètica que neix paral·lelament a Fets, que és una banca ètica no regulada, és una cooperativa de serveis financers que es diu COP57, i més tard neix el nostre projecte, és el projecte Fiare, que neix l'any 2008, que és una mica la continuació de tota la feina que va fer Fets de divulgació, de crear una banca ètica cooperativa, diguem-ne democràtica, que neix del propi territori, amb les entitats del propi territori. La banca ètica el que es proposa és de trencar moltes de les contradiccions que veiem amb el sistema financer tradicional, amb usos poc ètics, negatius per la societat. Com ho fem això? Ho fem en base a buscar quins són els projectes que creiem que generen un impacte social positiu, que transformen la nostra societat en positiu, i anem a buscar els estalviadors que vulguin que els seus estalvis serveixin per això. El que nosaltres volem és màxima transparència, explicar a tots els nostres clients què es fa amb els seus diners i per tant que els seus diners puguin treballar amb els mateixos valors que tenim la majoria de les persones, no? I que no volem que en segons quines activitats els nostres diners tinguin participació. No? Llavors, per això a la pàgina web pengem tots els projectes que financem i fins i tot ara amb les noves tècniques amb un mapa es poden determinar i buscar on són, explicant quina és l'activitat d'aquella entitat o d'aquella empresa. Nosaltres tot el que financem ho publiquem a la web. Tu pots entrar a la web i veure a qui hem finançat, quins imports, quin tipus de préstec hem fet. Per tant, la transparència és una característica típica de la banca ètica i que mai està en la banca tradicional. Per mi la participació és una altra característica de la banca ètica, el fet d'obrir-se a la societat i dir qual persona pot venir, pot fer-se soci i pot votar dintre del nostre banc. I a més, no tenim ànim de lucre. En el cas de les cooperatives de finances ètiques, de les cooperatives de crèdit ètiques, els clients passen a ser socis d'aquestes entitats i aleshores com a tals poden participar a les assemblees de les entitats. Els clients poden treballar tota la seva operativa amb els nostres comptes. Poden tenir una targeta de dèbit que poden treure diners en qualsevol caixer de la xarxa Service Red sense cap cost i per tant quedarien cobertes. Després per internet poden domiciliar i pagar fins i tot impostos, domiciliar la nòmina, tenir el rebuig, a una empresa de pagar proveïdors, fer les seves transferències, intentem fer sempre les millors condicions possibles i es pot tenir tota l'operativa normal. No? Els serveis que nosaltres oferim ara són: tu pots venir a Fiare i deixar estalvi a termini. És a dir, els estalvis que tu no hagis de tocar, que no hagis de moure molt, els pots deixar, i aquests estalvis a nosaltres ens serveixen per finançar tots aquests projectes. Però nosaltres encara no oferim comptes corrents, ni operativa, ni targetes, ni caixer. Això encara no ho tenim. És a dir, això evidentment és un objectiu que nosaltres tenim i que volem fer, però si tu combines Triodos, Fiare i altres entitats més petites, que de fet les altres entitats més petites estan totes dintre de Fiare, ho pots fer pràcticament tot en banca ètica avui en dia. L'objectiu d'Oikocrèdit no és esdevenir un banc, o sigui, substituir a la banca convencional amb tota la seva operativa i serveis financers de targetes de crèdit, de comptes corrents, etc., sinó que Oikocrèdit el que és bàsicament un producte d'estalvi ètic. Per a aquelles persones que tenen un remanent, allò un calaixet de diners, que ja et dic, pot ser molt poquet, a partir de 200 euros, i que diu, això no ho toco massa, doncs ho poso a Oikocrèdit, i mentre està a Oikocrèdit sé que aquests diners s'estan invertint de forma ètica per contribuir al desenvolupament sostenible dels països en vies de desenvolupament, dels països del sud. Si més endavant s'organitza algun tipus de viatge així, o no sé, per projectes a nivell més, o si es fa algun viatge allò particular, però es pot anar a fer una visita amb una vegada. Jo vaig posar els meus diners perquè vaig pensar que durant el temps que jo no els utilitzava, que els tenia com estalviats en un compte, doncs si durant aquell temps podien servir per donar finançament o poder començar altres projectes, doncs que era molt més interessant que no tenir-los en un lloc que no servien per res, que només per donar-me interessos a mi. El movimiento cooperativo en sí es una cosa que me parece muy positiva y sería lo ideal de poder, sobre todo un estilo como este, donde hay más transparencia, donde se sabe dónde van los ahorros y donde todos podemos participar luego, ¿no? Que no en un modelo más cerrado. Jo crec que la banca ètica també ajuda molt a
a l'autoocupació, no? En un debat que teníem dèiem, bueno, com creem treball? Doncs posant diners a banca ètica, podem ajudar a crear treball, perquè podem crear projectes cooperatius que ajudin a la gent a crear feina, que no hi hagin especulacions i que un s'emporti molts diners i els altres quasi no tinguin feina, no? Jo tinc la majoria dels meus diners, la nòmina inclosa, a un banc ètic, al Triodos Bank. Llavors tinc una petita part més així operativa, sobretot per viatges, amb un banc tradicional. I després tinc les inversions així del que són els meus estalvis a llarg plaç, el que jo no vull tocar durant un temps, doncs això és el que està a Oiko Credit. Bé, això són productes tèxtils i artesanies de diferents llocs. Sobretot aquí tenim part de productes de cotó de l'Àfrica. Aquí Alternativa 3 està molt lligada a la banca holandesa Oiko Credit. Això són galetes que també és el mateix, són ingredients. És una cooperativa de crèdit més bé i pràcticament diria que al voltant del 90% del nostre finançament està doncs, prové d'aquesta banca Oiko Credit. Alternativa 3 es dedica des de 1992 a la importació i distribució de productes de comerç just, de cooperatives del que s'anomena Tercer Món. Són productes alimentaris sobretot, però també hi ha artesanies, tèxtils, productes que també van lligats a sensibilització com ara llibres o música. El que busquem al final és dues coses. Una, que els projectes tirin endavant i siguin viables econòmicament perquè puguin retornar aquest crèdit, perquè al cap i a la fi tenim una responsabilitat envers les persones que han invertit els seus estalvis a Oiko Credit. UMFI es una organización de comercio justo, apoyada por Oiko Credit. UMFI comercializa productos orgánicos de cooperativas de granjeros. A los bancos convencionales de Filipinas no les interesaba financiar esta naciente iniciativa. We got a loan from Oiko Credit because we think we couldn't get this from the banks. In terms of collateral, I don't think we had enough. I, per altra banda, també ens interessa molt, fins i tot diria que més i tot que el fet que retornin els crèdits, ens interessa que aquests projectes tirin endavant perquè contribueixin realment al desenvolupament de les comunitats i d'aquests països. René Guerín, de UMFI y Rico Coligado, gerente local de Oiko Credit, visitan la cooperativa de pecuaria. La cooperativa reúne a 426 granjeros y sus familias. UMFI no solo es una alternativa rentable para los comerciantes de arroz convencionales, sino que también asesora y capacita a los productores sobre el cultivo de arroz orgánico. Laszlo, ¿te dieron una chaqueta el día 1? Yo necesito un bien. A l'inici de la crisi va passar un fet que ens ha marcat i que jo penso que tindrà conseqüències a mig i llarg termini, i és que es va produir una expulsió per part del sector financer tradicional de les entitats socials. Davant d'aquesta situació ens vam veure obligats. Jo la sensació que vaig tenir és que ens van empènyer a buscar altres tipus de finançament, i aquí va ser on, a través dels companys d'administració, vam dir, escolta, acostem-nos a la banca ètica. Això és una cura. La massa social d'arrels està format per les persones que tenim, pels treballadors, pels voluntaris i per la gran massa de socis i donants. Et dono tovallola gran per tot, vale? Gran, Ara et donaré el calçotet. En aquests moments, a nivell de funcionament amb pòlissa de crèdit, el nostre principal proveïdor és justament és Fiare. Per part nostra, nosaltres l'objectiu és la transformació social a través de l'activitat bancària, a través de l'activitat financera, és a dir, és redirigir els recursos cap als sectors més necessitats i que tenen més, diguem-ne, vocació i capacitat de transformació social. Aquest és l'objectiu. La llar per a Barnés és un recurs residencial de mitja llarga estància, encara que la temporalitat és molt laxa, perquè el recurs, l'estada ve definida pel recurs definitiu.
El centre de dia, pròpiament dit d'Arrels Fundació, és el centre obert. Investatina, 20, si he de vendre les 20 hores, i li donaré 2. I això s'ho emporta ell, i donem l'amic Antonio i l'Item. Molt bé, moltes gràcies. Igual, molt bé, Jesús. Demanes això tu, no ja? Gràcies. Adéu. Bueno, doncs això és el servei de consigna, és un servei molt necessari pels nostres usuaris perquè és dels pocs llocs de Barcelona que ofereix aquest servei. No? Ells no tenen lloc on deixar les seves pertinences, aleshores aquí ho poden deixar durant un mes. Això és la teoria, però molts cops s'allarga perquè no tenen altres recursos. A Catalunya financem des del Delta de l'Ebre una associació que fa arròs i pasta ecològica a centres especials de treball, tant a Barcelona com a tot arreu de Catalunya, empreses d'inserció laboral, d'aquestes també hi ha bastants, després distribuïdors de producte ecològic, botigues, forns de pa que també treballen en tota la matèria prima ecològica i per tant també volem recolzar que allò que ens mengem sigui sa i no mirem només el preu i després ho tinguem que arreglar en pastilles. La proposta de la banca ètica jo crec que és especialment interessant quan la crisi actual entenem que ha tingut el seu detonant en els mercats financers, no? I que la recerca excessiva d'un benefici gran i a curt termini d'algunes entitats financeres i d'algunes persones que hi treballaven doncs ha estat un dels detonants d'aquesta situació. La veritat és que tenim un perfil molt variat de persones que els ha arribat la informació de que hi ha una altra manera de fer les coses i que volen participar-hi i que els seus diners estiguin aquí per ajudar a tots aquests projectes que després financem. Por el tercio inferior de los muslos y por la pierna. Del 2006 ara mateix ja tenim 14.000 clients, doncs ja era cada any gairebé anar doblant, no? Podem fer passos endavant. Ja veurem de quina manera els farem, si serà amb un banc propi, si serà amb un banc fusionat amb els italians d'àmbit europeu, que això s'està parlant també, si serem una sucursal d'Itàlia transitòriament, que és una altra opció, però el cas és que hem de fer passos endavant i amb el ritme de creixement que tenim ara, jo crec que un parell d'anys segurament ja podem començar a oferir comptes corrents i coses d'aquest tipus. Això penso que, pel que s'ha vist en altres països europeus en què ja hi ha una pràctica més antiga, acaba tenint uns sostres i no pot quedar-se totes les finances del país, ni de lluny, se'n quedarà una part. Però que això està en mans de gent que ho farà créixer i que els ciutadans cada vegada desitjaran més que creixi, això em penso que és evident. Perquè resulta que la gent desconfia dels bancs i a casa nostra a partir de 4 dies la gent haurà de desconfiar de les caixes perquè s'estan convertint en bancs tan perversos com el que ja hi pugui haver-hi. No sé si hem d'aspirar, crec que no, a que la banca ètica substitueixi a la banca tradicional, però potser sí que hauríem d'aspirar que la banca ètica sigui prou influent, prou sòlida, com per influir també en la manera de fer i les polítiques utilitzades amb la banca tradicional, no? Que cada vegada el grup de clients que ens plantegem alguna cosa més que els serveis i els tipus d'interès que ens donen uns i altres siguem suficientment grans com per incidir en que les entitats financeres tradicionals també comencin a fer canvis en la seva política ètica. Pago 3,5 detrás.